Estic bé? Sí. Molt bé. Us explico breument com estem abordant aquest tema des de l'Ajuntament. Primer tot, amb la dificultat que té en un ajuntament que s'organitza en departaments, amb 1.500 treballadors, amb centenars d'equipaments, i en el qual tots els temes transversals, com és el cas de l'energia, té la dificultat de que està a la taula de tots i no està a la taula de ningú. Dic perquè dintre de les estructures molt grans, a vegades on està la qüestió és l'element clau. En aquest sentit sí que crec que tots els que hi participem hi som sensibles, però la dificultat d'abordar un tema en la qual que té molts apartats i molts responsables també té una dificultat sobretot tècnica, més que política, però que sí que existeix. Bé, primer, la contractació, no? Aquí n'heu parlat una mica i després en parlarem. La contractació en un ajuntament no és com un vol. Respon a uns criteris de contractació que els abusos de la corrupció han portat a uns límits de transparència en les quals, de la mateixa manera que un corrupte és voluntat per contractar a parents, amics i coneguts, doncs ara, quan volem contractar una empresa d'energia d'origen renovable o quan volem contractar una cooperativa perquè confiem en aquell model econòmic per fer un servei, doncs és molt difícil. Per tant, tota la llei i tota la directiva europea de contractació dificulta la contractació en criteris en els quals sempre està pensat tot molt pels grans. Tanmateix, el que fa la compra d'energia, la majoria de municipis ho fan amb uns PACs que venen de la Diputació, de l'Associació de Municipis, en els quals hi ha com uns PACs en els quals pots comprar energia. Nosaltres en aquest cas estem fent comprant PACs en els quals l'origen és renovable. Aquí s'apuntava que té pinta de paripé una part d'això i sembla que és així, però també és un element de pressió a les productores d'energia que tinguin un percentatge més alt de renovable. Per tant, nosaltres comprem l'energia en aquest cas així. Hem intentat, per exemple, comprar-la a vegades de manera directa en una cooperativa, de la qual hi ha un requisit que és ser membres d'una cooperativa, i sabem que centenars de municipis ho aconsegueixen, però això depèn del secretari. En el nostre cas, sembla ser que tenim un compromís que un local nou que farem, que la nova contractació de nous locals podrem fer-ho directament participant en una cooperativa i que llavors puguem consumir aquesta energia, però tanmateix, encara que sembli mentida, això depèn en gran mesura del secretari de cada ajuntament, si és més flexible en la interpretació o és menys. Per tant, aquí, en principi, sobre el paper, a Sabadell estem contractant energia d'origen 100% renovable, tot i els dubtes que s'apuntaven aquí que són fonamentats. Pel que fa a la producció, tenim la sensació que segurament tots heu vist a Sabadell en algun moment algunes plaques solars fotovoltaiques, però vam arribar al govern vam veure que moltes no anaven. És a dir, que s'havien inaugurat, s'havien posat, però que llavors no estaven funcionant per falta de manteniment. Això hi hem posat remei, aquí sí que hem fet un esforç, hem tenit la sort de guanyar un concurs europeu en la qual tenim una línia que es diu EDUSI, de desenvolupament sostenible de les ciutats, de 20 milions d'euros, que van anar molt disputats i aquí ho vam guanyar, i sí que estem fent un esforç important. I aquests 3 anys hem triplicat les plaques fotovoltaiques que tenim a diversos equipaments municipals. Quan això es produeix, aquestes plaques fotovoltaiques tenen aquí els consums, perquè us feu una idea, aproximadament consumeixen entre el 20 i el 25% de l'energia de l'edifici. L'escola Miquel Martí i Pol, o l'escola Teresa Claramunt, o la Bressol de Can Punxaner, o l'escola Miquel Carreras, per exemple, en la qual els edificis de sostre pla tenen l'Olímpia, allà al camp del Sabadell, que tenia una escola molt plana, estan en consums del 26, del 19, de mitjana sobre el 24%. Tenim, per tant, gairebé 15 equipaments en els quals el 20% de l'energia ens autoabasteix el mateix equipament. Tanmateix, el percentatge sobre el total d'energia que ens autoabastim com a Ajuntament és baixíssima, no arriba ni al 2%. Vam marcar arribar al 4% en un pla estratègic, però falta encara molt recorregut.
Un altre tema és el de l'eficiència, no? Com abordar el de l'eficiència. Sabadell té més d'un centenar d'equipaments municipals, 40 escoles públiques, 50 escoles públiques, zones d'adults, més d'11 escoles bressol, moltíssims. La majoria són dels anys 80 i 90, i per tant els criteris ambientals i d'eficiència energètica amb el que es van fer són escassíssims. Penseu que la majoria d'escoles es van fer a Sabadell a finals dels anys 70 a principis dels anys 80, no? Per tant, el plantejament és molt i molt dolent, no? Aquí sí que hem actuat de manera específica amb alguns equipaments, que m'actualitzessin, potser també com estem a Sabadell. Aquí mateix, per exemple, a Cal Estruc, sí que se'n va fer una que ha suposat una reducció en aquest cas de només del 3,7, però ha augmentat molt l'activitat. També tenim moltes dificultats per saber els consums i equiparar-los, perquè el consum mai és estable. Cal Estruc ara té molta més activitat, i una vegada tenir molta més activitat estalviem. Però hi ha altres com el Conservatori del 15%, el Vapor Llong del 30%, l'Arxiu, el Pere IV, hem canviat la lluminària, només canviat la lluminària, que era de principis dels 2000, s'ha estalviat el 19%. Per tant, amb LEDs i tal, el marge que tenim és espectacular. I aquí estem molt contents, de fet hem estalviat en aquests 3 anys i mig uns 400.000 euros entre consum de gas, aigua i llum, amb mesures d'eficiència, ens acostem ja gairebé el mig milió d'estalvi. Per tant, no és només un tema d'origen ambiental, sinó que a més és un tema econòmic, i que crec que val la pena posar en valor, perquè aquest model, a part de ser més responsable ambientalment, és millor, també a nivell econòmic. També hem fet un pla especial per a les escoles, que té l'Agenda 20+, en la qual també veiem la importància del professional, és a dir, quan en un equipament hi ha una persona més o menys sensible, o a la feina, o en una casa, hi ha un topall que tu arribes, del que tu pots arribar a fer, hi ha un moment que necessitem que algun professional vagi més enllà. Les escoles estan rebent ara unes 50 hores d'assessorament energètic i ambiental, en tema de residus, que formen els mestres, prenen algunes decisions tècniques amb els responsables de manteniment, i és molt gratificant perquè cada escola que ho fem estalvia el 10% com a mínim. 10%. I en aquest sentit demostra, i també el govern ha agafat consciència, quan posem recursos, amb això que dèiem aquí, que és una costa organitzar un pressupost municipal d'un municipi tan gran perquè és molt complexa, però si l'estalvi real n'és a parar mesures d'eficiència energètica ho multiplicaria. Ho fem bastant, però com que la complexitat de les partides no permet aquesta visualització, hem estalviat tant i ara dediquem tant. Però vaja, estem fent un esforç molt notable amb tot això. Un altre element que hem abordat i que té a veure amb això és el tema de com facilitar que les persones com vosaltres que s'ho creuen poder avançar amb els seus domicilis, amb les obres, i en aquest sentit a nivell fiscal i a nivell d'obres sí que hem fet algunes mesures que faciliten el tema aquest, tot i les restriccions, algunes jurídiques i d'obres que no ens permeten tenir tot aquest tema suficientment endreçat. I finalment també el tema de la pobresa energètica, que sortia aquí en algun moment. Nosaltres sí que estem aquí especialment orgullosos de ser la primera ciutat de Catalunya que ha pogut sancionar els incompliments de les subministradores que no compleixen la llei de 24/2015 de la pobresa energètica. En aquest sentit, a partir d'un codi de consum hem trobat la manera de sancionar-ho i algunes estan pagant les seves multes. I això realment és una lluita, que en el cas de l'aigua a Sabadell ja tenim un conveni amb la companyia i ho tenim blindat, però amb el tema de les elèctriques, es van fer la llei i simplement no l'estan complint, i per tant aquí hi ha reconeixement. I per acabar, com una reflexió més final, que penso que us pot ser interessant, perquè em sembla que compartim la sensibilitat i em sembla que tots també, el Matías, sabeu que ve una tradició també d'aquest tipus, el Xavi Guerrero, que és la regió d'Espai Públic, que en definitiva són persones que compartim tot això, dues consideracions. Una és la satisfacció de poder triplicar o de poder aconseguir l'eficiència, però malgrat la importància i el potencial que té un ajuntament, les limitacions que suposa això que ho deia el secretari,
suposa la divisió interdepartamental, no? Per tant, el potencial és gran, però també la capacitat sovint no és tota la que voldries. I sobretot, el fet, i aquí no crec que sigui una idea de treure responsabilitats als responsables públics, és la importància de la conscienciació ciutadana individual. No? Perquè si fem un esforç en un equipament, no? Per canviar la lluminària, per posar-hi fotovoltaiques que subministren energia, però si els usuaris, no? I això ens passa, no? Els centres cívics, no estan conscienciats d'aquest tema. I a vegades ens pot passar que en una escola treballem molt el tema, però a vegades hi ha la direcció o una part dels mestres que no són tan sensibles si no ho treballen amb els nens. Si el que està utilitzant aquí que amb el sac una sala no té clar que estan aquí en ple sol i tenen tots els llums oberts i potser no cal, i que el marxar cal tancar-nos, aquests petits detalls que són tan molt d'aquesta cultura, els que som sensibles a això, que tots ficar cadascú en el seu racó del món, és importantíssim. Vull dir que no n'hi ha prou amb la conscienciació de cadascú de nosaltres, també d'haver-hi lleis i actuacions públiques que ho facilitin, però també la importància de la conscienciació del dia a dia. I aquí encara hi ha molt recorregut perquè actituds poc responsables encara són moltes. Bé, espero que no sigui la panoràmica dels diferents fronts que volíeu. I ara, si voleu, teniu alguna pregunta, no?